ha hagut com un canvi de xip, que no passa res per anar al psicòleg. De fet, jo els dic als meus pacients que anar al psicòleg és de valents, perquè és venir aquí a despullar-se i a obrir totes les seves fragilitats per reestructurar-les, no? De fet, m'ho diuen, vinc aquí a dir la veritat, i jo penso, bé, doncs comencem bé, perquè clar, si venim amb mentides o amb coses que em vols amagar no et podré ajudar tal com necessites. O sigui, és un valor, és un tret que dona... O sigui, és un tret que dona molt valor a les persones, el fet d'anar al psicòleg, perquè demanar ajuda és increïble. Saber que necessites ajuda és increïble. I per sort s'ha canviat com aquest tarannà, aquesta visió de que la salut mental existeix i que si li posem fil a l'agulla és quasi o més important que la física. Sobretot quan has de decidir anar al psicòleg, quan el que et passa et crea un malestar. I malestar en tenim tots, siguin més grans o més petits, no? Però en el moment que alguna situació et pot desbordar una mica, no està de més que algú et pugui acompanyar, perquè el que no fem aquí és posar solucions. Jo mai li diré a un pacient has de fer això. Això t'ho dirà la mare o t'ho dirà l'amic i en un bar, a la terrassa d'un cafè, t'ho solucionaran. Aquí ajudem a pensar, intentem despertar altres vies de percebre el que ells en aquell moment s'estan ofuscant. Però tots tenim problemes? Bé, en el nostre dia a dia suposo que sí, que tots tenim alguna cosa. L'altre dia sentia un metge que deia és que si ens posem a mirar, la frase de no, tu estàs bé, és mentida, o sigui, no tothom, o sigui, alguna cosa trobaríem. Alguna cosa... De fet, tinc pacients que venen més per anticipació, de que si algun dia em passa alguna cosa, ja tinc recursos. Doncs penso que també està superbé, de que es puguin enriquir d'altres maneres d'entomar la vida, de percebre el món, per quan passin coses poder ser més forts mentalment. Des de ja els cursos de P3 ja es comença a fer com una educació com més conscient de tot el tema emocional. I des de casa potser també ja ens ha canviat la mirada. L'altre dia el meu fill de 3 anys, és que estic trist. Que pugui posar les paraules d'aquestes emocions m'agrada molt. Per sort, tot això està canviant i s'estan com legitimant les emocions. Podem estar tristos i ho diem i no passa res. Podem estar enfadats i tampoc passa res. De fet, jo els comento als meus pacients que no crec en una diferenciació d'emocions positives i negatives. Totes són legítimes i totes són adequades. Algunes ens provoquen més malestar i algunes benestar, però tot és legítim de sentir. No he sigut la típica que feia bàsquet o algun tipus d'esport quan era petita. De casa meva l'esport mai ha sigut com molt important, però vaig començar que em trobava fent que si feia natació, que si començava a córrer una mica i així. I ara que ho faig com més... Ara és un estil de vida. L'esport per mi ara és un estil de vida que m'ajuda a tenir primer el meu moment a soles amb mi, amb la Vanessa, com de resituar. I després a nivell mental és la meva vàlvula d'escape, la meva via d'escape de tot de les càrregues que portem. I m'encanta, és el creador natural de serotonina que tenim millor que la farmacologia. Vaig començar a fer a la consulta el que vaig dir al psicoesport, que feia les sessions caminant. Perquè hi havia pacients que potser el fet de fer el cara a cara no el gestionaven tan bé. I arrel d'aquí va ser com, puc unir les meves dues passions i faig la psicologia clínica, que és potser la que més tots podem conèixer i podem entendre, i ara també fem la vessant de psicologia esportiva, que pot ser tant cap als esportistes com per millorar el seu rendiment, però també per la gent de carrer que vulguin interioritzar l'activitat física en el seu dia a dia i com donar eines de motivació, de rutines, d'hàbits, perquè no quedi pel camí. L'objectiu el típic de comença l'any i faré esport i les 3 setmanes s'acaba. Doncs una mica acompanyar-los en aquest procés per fer de l'activitat física un estil de vida. Un dels deures que sempre... tasques que poses entre sessions o com a tècniques de millorar la seva salut era fer exercici. Perquè extreuen aquests beneficis, de tenir una estona per ells, de tenir un moment de reflexió.
A part de que és això, jo dic que l'esport no és teràpia, però que és terapèutic, no? Perquè quan arribes a casa potser els problemes són els mateixos, però el teu enfoc és diferent. Vaig crear una pàgina web que es diu Entreno mi mente, exacte, que és en castellà perquè pugui tenir com més arribada, no? Però jo penso que si entrenem la ment a nivell dels pensaments irracionals que ens poden portar més malestar, millorarem segur el nostre dia a dia. M'he sentit jutjada i culpable a vegades. Culpable en el sentit que és un sentiment amb el que vas lluitant i cada vegada crec que el gestiono més bé, de poder sortir, jo surto a les 5 del matí a córrer, no? A entrenar, perquè per logística familiar és quan ens va bé. I a vegades penso, estic deixant els meus nens, no? O el meu marit, o a vegades un diumenge que també surto al matí. Però jutjada sí, jutjada i inclús també en els moments de l'embaràs o del postpart, no? De que ja surts a córrer i és que no pots deixar ni de fer esport ara. És que mentre el metge no em digui que és dolent per nosaltres, puc fer-ho. I jutjada, per exemple, per dir-li als meus pares vés a buscar el nen al col·le que mentre jo acabo l'entrenament, o al meu marit. Sí, m'he sentit comentaris. I el que és pitjor, el que em sap més greu és que normalment és de dones. Entre nosaltres som una mica... Portem unes motxilles i unes càrregues, jo penso, no sé si és a nivell social, de que hem d'estar pels nens, hem d'estar per no sé què, i nosaltres on estem? Al nostre espai? Que és important poder... I no és egoisme, Jo penso que és cura personal i és inversió en personal i familiar. El poder-se cuidar un mateix és una inversió de futur, perquè tu estaràs bé i els teus estaran bé. I el més important és que penso que si jo faig esport, o sigui que el meu oci és a l'esport, ells també ho viuran com una cosa natural. Jo vull que els meus fills integrin l'activitat física en el seu dia a dia, perquè crec que es transmeten uns valors que a mi m'agraden, que són bonics, i m'agradaria que ells veiessin que l'esforç, la responsabilitat, el vèncer la mandra per fer una cosa que t'agrada, que ho puguin tenir ells també de grans. I si jo els hi puc transmetre a nivell del modelatge d'aquesta manera, crec que és una inversió també. Estic intentant substituir la culpa per la transmissió de valors. Penso que aquí la importància és l'educació des de ben petits, de que vegin a casa que el pare pot ser el que els va buscar a l'escola, com el que fa el sopar, però clar, perquè el pare faci això ja ha de venir ell també reeducat, des de ben petit. Clar, jo tinc la sort que el meu marit no m'ajuda a casa, és que ho fem tots dos tot, o sigui, després per horaris de la família doncs potser un farà més unes coses i un altre farà unes altres, però a mi aquest concepte de sí, el meu marit m'ajuda, si ja parlem així les dones, és que tornem a lo mateix, a vegades ens tirem sorra nosaltres mateixes, el marit no t'ha d'ajudar, ho heu de fer tots dos. Clar, per sort la societat també està canviant, com bé dius, no està tota la feina feta, però veus avis encara, de 70 anys o així, que és la dona la que porta la casa i tal, i el marit el que... I penso, per sort, les coses estan canviant, però hi ha molta gent que es sorprèn quan el meu marit és el que va a buscar a les 5 els nens a l'escola. Jo treballo a les tardes, no? A les 5 se n'encarrega el meu marit. I la meva dona? Doncs treballant. Mira, quan jo vaig començar de la segona baixa de maternitat, deien al meu marit que anava amb la motxilla amb la bebè i anava a buscar el nen a l'escola i era com... El padrazo, li deien. El padrazo perquè estava cuidant dels seus fills. En canvi, una mare que vagi amb els dos nens és el més natural, no? Sí. Clar, les mateixes mares que ell li deien que era molt bon pare, de mi criticaven. Clar, veus la línia de sortida d'una cursa i, evidentment, sempre hi ha moltes menys dones que homes. Aquest cap de setmana passat que vam fer la cursa del Farell, d'aquí del poble, sembla que hi havia 406 persones apuntades i, ara m'equivocaria, però no arribàvem al centenar de dones, per la qual això és un 25% o menys, no? Llavors, sí que és veritat que l'esport encara està com de baixada en les dones. Jo per això també en el perfil aquest d'Instagram que vaig fer del psicoesport és molt per ajudar, o sigui, en general és a la població global, no? Però a les dones de que
puguin fer esport, de que no se sentin culpables de lluitar contra aquestes limitacions o aquests fantasmes que ens autoimposem, no? De que no passa res, que elles també poden, no? De fer-ho. I penso que també hem de demostrar, bueno, el que dius de que podem arribar igual que els homes a fer les mateixes... Evidentment hi ha unes diferències que són físiques, o sigui que aquí no ens hi posarem. Un home en un mateix temps correrà més quilòmetres, o sigui, entrenant el mateix és que ja per les característiques corporals correrà més. Però després jo crec que hem de lluitar amb pors, amb aquests fantasmes també les vergonyes si em veig molt grassa, o si no podré, o si es riuran de mi perquè vaig amb pantalons curts, o temes així de l'autoestima. També és veritat que surts a entrenar i jo què sé, a mi per exemple m'agrada molt pujar cap al Farell i passen grups de ciclistes i et diuen vinga noia que tu podràs, ja veuràs com podràs. En canvi el meu home que potser va 10 metres davant no li diuen que podrà perquè ja ho donen per fet, no? Jo m'he trobat situacions de que algun home et digués coses, no? I llavors és com que apretes a córrer i jo al final el que penso és vaig pel poble, quan vaig sola aquelles hores no me'n vaig cap a ni Torremarimón, ni Farell, ni res, intento anar per carrers, t'anava a dir transitats, no, a aquelles hores no hi ha res transitat, no? Però no sé, que sempre pugui haver-hi algú per... Cada vegada la por disminueix, i quan veig algun home que em diu alguna cosa, que a vegades n'hi ha, penso, bueno, tu correràs més i apretes a córrer. Però sempre, clar, amb aquella adrenalina negativa que et pugen les pulsacions i arribes a casa aquell dia amb malestar, perquè amb mal gust de boca. M'ha passat en 2 ocasions. Una vegada va ser aquí a la plaça del Lleó i una altra a la Borda, al polígon de la Borda. Un cotxe que anava com jo avançava i ell avançava amb el cotxe. Jo avançava i ell avançava i al final em vaig ficar per un carreró i me'n vaig anar cap al poble, diguem. Clar, davant d'aquestes situacions tampoc pots fer res, perquè ni pots denunciar, ni pots... Ho dius a les xarxes, almenys perquè la gent en sigui conscient, que ara mateix és el medi que tenim el mitjà que tenim per denunciar aquestes situacions. I quan ho denuncies, d'aquesta manera, te n'adones que passa més sovint del que pensem, i fa molta pena, que haguem de tenir por. I després a vegades poses la frase, no?, de corro per esport, no per por. I això és una de les coses que jo penso, és el que et dèiem, si fos el meu marit el que corre aquelles hores no li dirien res. Per mi va ser un orgull fer-ho, poder portar-ho i que l'Ajuntament i la regidoria d'Esports confiés en mi per portar el nom de Caldes allà on competia. Per mi va ser un orgull poder-ho fer. Aquest any no em vaig presentar a la candidatura perquè, per la casuística, acabava del postpart i tampoc sabia jo el que podria competir, però a mi m'ho vaig fer, molt xulo, per mi va ser un orgull poder portar la Caldera i el Caldes Bull. Va ser quan vaig estar competint amb la Federació Catalana, estava fent la competició de mitges maratons i el que passa que va arribar la pandèmia i tot es va aturar. Però per mi va ser... Em sento molt calderina.